moments la situació a l'hospital, com jo crec que tots els hospitals catalans, és de molta pressió assistencial, també en el sistema de primària, perquè hi ha forces casos d'infeccions diferents per diferents virus i també de malalts crònics, malalts respiratoris, malalts cardíacs, que en aquesta època de l'any habitualment poden patir determinat tipus de descompensacions. Hi ha una forta pressió assistencial, amb dificultats per atendre ràpidament els pacients i amb més dificultats per ingressar-los, i han d'esperar moltes vegades molt de temps per poder ser ingressats. Urgències és el servei, sempre ho és al llarg de tot l'any, és la porta d'entrada a l'hospital, és un problema important i bàsicament ara està molt, molt, molt saturat. I això fa que el treball sigui difícil, és difícil pels companys i les companyes que estan a urgències i que els malalts, doncs, malauradament, moltes vegades han d'esperar en unes condicions que ni de bon tros són les millors. No. En aquests moments el virus número 1 és el virus de la grip. Després tenim el virus dels refredats, que són molts, els encostipats típics de l'hivern. Després de baixa, afortunadament, a poc els pediatres comencen a respirar una mica més el virus respiratori, que és el sincitial, que és el de les bronquiolitis, i en quart lloc la Covid. Fixeu-vos com està la cosa, que en tenim tres per davant de la Covid. Ara està pujant molt la grip i és esperable, les prediccions diuen que és probable que als voltants de Nadal, Cap d'Any, arribem al pic, i que aquest pic és un pic que es preveu alt, amb un molt alt nombre de casos. També esperem que baixi relativament ràpidament, és a dir, que no s'allargui gaire en el temps. I ara és la grip la que està, diguéssim, carregant més als nostres hospitals, juntament amb els altres quatre virus. Nadal complicat, Nadal, per tant, amb molta probabilitat de contagi pels ciutadans d'aquest país, sigui la grip, sigui altres coses. Prudència, intentar el que aquests tres anys hem après, que abans ni ens imaginàvem. Porti mascareta si està amb gent del risc, porti mascareta si va amb transport públic, ventili les habitacions, la casa, que fa fred i per això ventilem menys i estem molt a dintre, i especialment, probablement el més important, si té símptomes, quedis a casa i no es dediqui a regalar virus per Nadal, per entendre'ns. Què s'ha fet ara? Deixar que els que no estan dintre d'aquest grup de recomanació, per tant, menys de 60, persones sanes, etcètera, etcètera, si volen, poden accedir també a la vacuna, com passa amb la vacuna de la grip quan acabem la campanya de vacunació, o com va passar, per exemple, amb la tercera dosis, que era la primera de reforç. Aquestes persones, què han de fer? Quan més edat, més risc hi ha de que la Covid es pugui complicar, que és un risc clarament inferior. Per tant, tot aquell que es vulgui vacunar doncs pot accedir, de seguida que donin les instruccions en els seus centres d'atenció primària, i vacunar-se. És un bon moment per vacunar-se? Ho és. Però s'ha d'insistir molt en els grups de risc, aquest sí que és molt, molt, molt important, i la resta, doncs, com sempre, si creus, mira, estaré més protegit, o tracto amb familiars que estan realment immunosuprimits, o estic molt ficat en una feina que tracto amb molta gent, i em vull posar la quarta dosis de la vacuna. Perfecte. La quarta dosis senta tan bé o tan malament com les tres anteriors, per tant els efectes ja sabem que són lleus i transitoris. I en canvi ens ofereix un plus de protecció enfront a aquesta situació complicada de noves variants que tenim ara en aquesta època amb la qual estem esperant que creixi. Però és una decisió que cada un haurà de prendre i, en cas de dubte, doncs, òbviament consultar el professional sanitari.